Serà aquest cap de setmana 8 i 9 de desembre la cita a la Fatarella perquè arriba la 20a edició de la Festa de l'Oli. En parlem de seguida amb l'alcalde de la Fatarella, que és Francesc Blanc. Francesc, benvingut, què tal, com estem? Bon dia, bé, a punt. Tot preparat i tot a punt per aquest cap de setmana? Tot a punt ja per començar la 20a Festa de l'Oli a la Fatarella. Home, déu-n'hi-do, eh? Quasi dues dècades d'esta festa. Us ho pensàveu que arribaria tan lluny? Home, potser no, però el que sí que és veritat és que ha anat creixent la Festa de l'Oli. Va començar com a iniciativa més de donar a conèixer el producte local, en aquest cas l'oli, però també les nostres coques i embotits, i poquet a poquet ha anat creixent, passant d'un dia a, en aquest cas, dos dies d'un munt d'activitats, expositors i actes que estan organitzats per a la 20a Festa de l'Oli, donant cabuda també, en aquest cas, a tots els productors elaboradors de l'oli de la Terra Alta, en aquest cas. Home, i anant engrandint o fer créixer aquesta cultura de l'oli que potser no hi ha, no? Parlem que hi ha cultura del vi, però potser falta encara una mica. Però ja no comencem a tindre, també. Sí, se'n comença a tindre i poquet a poquet la gent ja va apreciant els valors que té l'oli, el més picant, el més amargant, li agraden els més madurs o els més verds. Però bueno, així estem. Jo recordo que el dilluns ja vam fer una jornada tècnica en què, entre altres coses, vam presentar la guia de l'oli a la Terra Alta per la Cunha, feta en aquest cas per la Fundació Alícia, i allí vam poder veure una mica en els restauradors que havien portat una sèrie de plats quins olis combinaven millor i realment se ve ben bé l'efecte que té l'oli sobre diferents tipus de plats. Maridatge, no? Inclús maridatge d'oli en una cosa tan dolça com si era una macedònia. Sí, correcte. Va ser curiós perquè vam presentar una macedònia de fruites de la temporada, de mangrana, de manzana i una mica de raïm, i està en aquest cas, en lloc de macerar una mica de licor o en suc de taronja, en oli. Un oli afruitadet, verdet, que queda en aquest cas molt bé, ha de ser molt bo. Han tingut molta aigua, no sé si la collita és bona enguany, han pogut ja moldre d'oli? Sí, de fet allà dalt s'ha començat a collir, bueno, com sempre, a principi d'octubre, perquè també es cull oliva verda per la conserva, i de fet ja també ja s'ha molturat, ja tenim oli nou, aquí tinc una mostra d'olis ja d'enguany, que de fet se podran provar si pugeu a la Fatarella, tant dissabte com diumenge, dissabte en l'aperitiu degustació de jabalí i el diumenge que és el plat fort en la clotxa i degustació, en aquest cas, de l'oli nou. Home, degustar i comprar. Sí, correcte, també. Una mica l'objectiu és que el degusten, i si els agrada ho puguin comprar i fidelitzar una mica a la gent que pugui gaudir d'este oli verge extra, oli d'oliva, que en definitiva és molt més millor que la resta d'olis. A més és quilòmetres ara, anem de dia, anem, fem la passejada per la Fatarella, allí mateix ho provem i d'allí l'agafem i sabem que és d'allí, fet de tu a tu, com aquell qui diu, podem parlar amb els mateixos productors, que és el plus que li dona afegit. Sí, de fet tenim una sèrie de productors locals, que són la cooperativa, Rius d'Or, Sant Jòpits i Conrado, que oferiran el seu producte. Hi ha un tiquet que també, si se compra per un euro, pots passar per provar estos olis locals. Que és el mosset d'oli? No, els mossets són els que fan als bars. És el tiquet de l'oli que un cop tu proves, t'ho segen i entres a un sorteig d'oli, en aquest cas. Tinc aquests locals, però també, lògicament, com que ens volem obrir a la comarca, també tinc elaboradors i d'olis de la comarca. Petits productors i alguna cooperativa que també oferirà, en aquest cas, els seus olis. Una mica com a centre de referència a la Fatarella del sector oleícola, en aquest cas. I quines són les activitats que tindran lloc? Perquè, hi ha oli, però hi ha moltes més coses. Sí, és un fi de setmana carregat d'activitats. De fet, ja vam començar la setmana passada, que vam tindre una jornada més tècnica pels pagesos, en què vam parlar del canvi climàtic, aquest canvi climàtic que pot afectar els nostres cultius. I va ser interessant perquè vam tindre el plaer de tindre el meteoròleg, el Francesc Mauri, en què va parlar del canvi climàtic, què fer, en aquest cas, i com actuar en el canvi climàtic, que ja hi és, i per tant va ser, bueno, ens va ficar in situ sobre el canvi climàtic. I durant el cap de setmana comencem ja, de fet, demà dijous, en atraccions infantils per xiquets, i el fort és, en aquest cas, dissabte i diumenge. Dissabte la fira estarà oberta a partir de les 11 fins a les 7 i mitja de la tarda i diumenge de les 9 del matí fins a les 3 de la tarda. El dissabte, en aquest cas, a la 1 hi ha la degustació del jabalí per als jabaliners, que en aquest cas és un tiquet de 2 euros que va a benefici, en aquest cas, de la Fundació Noelia per a investigació dels nens que pateixen la distròfia muscular. I el diumenge, a partir de les 9 i mitja, també a l'esmorzar de la clotxa, en la típica clotxa, la tomata, la sardina de casco, la botifarra, un regat en oli,
en este cas, vi de la comarca i també coca d'avellana, que no pot faltar en este cas. I durant tots estos dies hi ha activitats pels més petits, des d'activitats com poden ser tallers de cuina per a infantils, jocs gegants. Hi ha al voltant d'uns 60 expositors, entre productors d'oli, productors locals, cooperatives, demissions d'origen, també hi haurà alguna mostra de vins, perquè estem en terra de vins, i durant tot el dia d'activitats, com visita guiada també a un molí antic, espectacles pel carrer. La inauguració, de fet, serà el dissabte a la tarda, que ve la Honorable Consellera d'Agricultura, en este cas la Teresa Jordà, i el dissabte a la tarda també hi ha un maridatge, en este cas en l'oli i el vi del Fatrella, de la Cooperativa Agrícola Fatrella, que ha creat la nova marca a partir de 7 de la tarda, i per tant hi ha un maridatge entre l'oli i el vi que en este cas estan fent. El dissabte a la nit, lògicament, també hi ha lloc pels més joves, una actuació musical, el Mr. Highland, i tant dissabte com diumenge, dissabte hi ha una caminada popular, diumenge hi ha una marxa BTT de nivell mitjà, en un tram llarg i un tram curt, una altra caminada popular, la degustació, com dic jo, de la clotxa. Ja estem veient aquí les imatges del que va ser l'edició de l'any passat. Sí, també el concurs d'allioli, concurs de llançament de pinyol, i lògicament també tenim les jornades gastronòmiques. Els restaurants, durant aquest fi de setmana, també ofereixen un menú lligat, en aquest cas, en la festa de l'oli. I també, no surt el programa, però també hem aconseguit que el mateix dissabte tinguéssim una demostració de collir olives en maquinària, gràcies a Automoció Borrell, Tractonin i Tractors Antonio Carraro, en què la gent podrà veure com se pot collir en maquinària, amb els aplausos, les olives. I també, lògicament, també ho tindrem a la fira perquè la gent ho pugui veure, la maquinària que es fa servir en este cas per collir olives. Tot al voltant de l'oli, de l'olivera, tots els seus derivats, tot el que es pot usar. L'estrella és l'oli. L'olivera és el principal cultiu que tenim nosaltres a la Fatrella, a banda de fruita seca com l'avellana i l'ametla, però és un dels principals cultius, i lògicament també tenim la cooperativa, que és un dels principals incentius com els seus socis que fan l'oli, però també és veritat que tenim dos empreses que es dediquen a comprar, comercialitzar en aquest cas olives, i per tant durant aquests dies, ja ho he dit, des de mitjans d'octubre fins ara, al Pol hi ha molt moviment d'entrada i sortida en aquest cas de les olives. La collita enguany és bona, l'aigua sí que és veritat que ha destorbat bastant. Amb el rendiment, no?, sobretot, suposo, i també de poder recollir. Rendiment, de poder entrar a les finques, a collir, però bueno, se van anar collint, i l'oli que està sortint, que ahir en van provar, serà una anyada molt bona. I llavors aquí també veiem que hi ha molts de dolços aquí damunt de la taula. Sí, correcte. A part dels olis, la Fatrella també es coneixen pels seus dolços, pels seus forns, tant de pa com de pastisseria, com de pa com de reposteria en este cas, o les típiques coques, la coca d'avellana, els pastissets o casquetes que dieu altres aquí baix, la coca fina i lògicament també tota la part d'embotits. I això lògicament també durant la fira, les botigues estaran obertes, se podrà degustar i també es podrà comprar en este cas. Perquè reposteria, que també fa servir l'oli, eh? També, correcte. En este cas, si l'oli no es bo, llavors la reposteria no té el mateix gustet. Per tant, este cap de setmana tenim l'excusa perfecta per a pujar a la Fatrella, fer un mosset de l'oli o participar en aquestes jornades gastronòmiques o en aquestes degustacions, dissabte de jabalí i diumenge van esmorzar a la clotxa, la típica clotxa com veien en les imatges, i a part poder aprofitar ara de cara a Nadal, podem comprar oli, podem comprar dolços i fer una passejada i descobrir la Fatrella. Alcalde, alguna cosa que ens haguéssim deixat de dir que sigui interessant? Bé, no, més que res, com he dit, el producte estrella és l'oli, però de fet el que hem procurat en aquesta fira i sempre procurem és que l'Ajuntament és el que organitza, però detrás sempre està la col·laboració de totes les entitats, associacions, botigues, empresaris i demés que fan que tot això es porti a terme, perquè hi ha moltes activitats, hi ha en aquest cas molta feina, però l'objectiu és donar a conèixer el poble, que la gent puja a la Fatrella, conego la gent de la Fatrella, el seu paisatge, el seu patrimoni, el seu casc antic, però també puc degustar els seus olis, els seus embotits, les seves coques, i lògicament fidelitzar a la gent en el tema de l'oli, que el tema de l'oli és important, que sigui l'oli d'oliva. I en aquest cas, com a Dopoli Terra Alta, que també en aquest cas col·labora en l'entrega de premis, donar importància a la varietat principal, que és l'empeltre. Sí que també hi ha arbequina, però l'empeltre és la varietat principal i és la que
s'intenta promocionar juntament amb l'Arbequina, però l'Empalt és la principal. Doncs pues vinga, a veure si apostem pels productes de la zona, com diem abans, quilòmetres ara, més imprescindibles per a aquesta dieta mediterrània que hauríem de tornar Correcte. A recuperar. 20a Festa de l'Oli aquest cap de setmana, 8 i 9 de desembre a la Fatarella. Alcalde, moltíssimes gràcies per haver vingut i esperem que sigui un èxit. Moltes gràcies a vosaltres.